Posa número 1. Sí, vaig omplint això. Ja podem estar preparats. Localitat Igualada. Bueno, tu, porta 7 mesos. Sí, la campanya electoral més llarga de la història, tio. La ciutat està plena de cartells i banderoles que parlen del 25 d'abril. A casa fa dies que en parlem i a l'escola ho comentem amb els amics. Els meus pares i la meva colla, els meus caps al cau, alguns professors i gent del meu barri, però també d'altres que no conec de res. Es passen els caps de setmana repartint propaganda, recollint vot anticipat, i entre setmana no paren de fer reunions. Jo sé, però, que tota aquesta feina no la fan només per ells, sinó que la fan sobretot per mi i pels altres joves, perquè el dia de demà no calgui organitzar consultes d'aquestes, no calgui buscar locals electorals particulars, ni voluntaris. Potser només ens caldrà anar a votar d'una manera normalitzada i recolzada per les institucions que ens representen. Demostrem al món sencer que per nosaltres és important, molt important, decidir qui som i quin país volem. Demostreu-nos als nens i joves que esteu compromesos amb el nostre futur, perquè el demà que tots somiem a Igualada comença el 25 d'abril. Per la ciutat crec que va significar com un punt de trobada de tota la gent que tenia ganes de fer aquesta pregunta i també va fer treballar molta gent que pensaven semblant i que tenien ganes de muntar una cosa així junta. Va ser un plaer de viure amb IG Decidim, és aquesta capacitat de la gent d'autoorganitzar-se, no? I de formar diferents comissions. I em vaig trobar immers en un moviment que no me l'esperava, que em va fer molta il·lusió, i comences a conèixer tota una sèrie de gent, comences a fer una sèrie d'actes, comences a veure que la ciutat, el país es belluga. Per mi, l'Igualada Decidim va ser realment sorprenent perquè em vaig adonar que hi havia molta més gent de la que imaginava a Igualada que tenien ganes de moure's i de poder dir la seva. Formes part d'aquell dia que reculls vots en un col·legi, d'aquells dies previs que estàs recollint signatures al mig del carrer. Formes part d'una història en aquells moments. Teníem molt clar que havíem d'arribar al màxim de gent possible i per això vam anar a tantes entitats com vam poder, vam mirar d'arribar a totes les entitats, a tots els col·lectius, a totes les persones. Vam trucar a totes les portes que vam poder, des dels centres cívics fins i tot a les mesquites, perquè també teníem molt clar que de casa són tots. El fet de deixar votar gent que normalment en unes eleccions no tenen dret a vot també va ser un treball molt bonic que no s'havia fet fins aleshores. Ha sigut una de les mobilitzacions ciutadanes més importants que hi ha hagut a la ciutat. Vam fer, com deia el nom, una consulta popular sobre la independència, vam fer que fos popular, vam fer que arribés a molta gent. Van ser una manera d'obrir la política i de treure-la dels partits polítics estrictes, de posar el debat sobre la independència sobre la taula i exercir-lo. Hem demostrat, evidentment, els partits polítics amb el sistema actual tenen un paper decisiu, però no hem de deixar les seves mans i tal com ho hem demostrat en les consultes i en tots aquests moviments i mobilitzacions, serà sempre des de sota que ho aconseguirem. És imprescindible en aquest relat que tenim del que diem procés sobiranista, que a vegades, segons cada fase o cada capítol pot quedar més segrestat pels partits o menys, però que en tot cas la gent és conscient de la força que té, en altres casos, però en aquest que parlem sobre la independència. It's difficult to get the interest of the media because the main political parties kind of were against that consulting. Que arran d'esdeveniments com l'11S o el 9 de novembre, o fins i tot en coses que passen als partits del Barça, hi ha hagut companys de la feina o alumnes que s'han interessat per saber què és el que s'estava coent. En gran part va assolir l'objectiu de participació, perquè no era gens fàcil, el context també era diferent al que tenim avui en dia i per tant diguem que tot estava per fer i es van trencar moltes inèrcies, es van posar les bases de moltes coses. Fa només 5 anys, i sembla que n'hagin fet tants,
tota una sèrie d'esdeveniments. Recordo molt i m'emociono quan a la imatge de veure el vestíbul de l'Ateneu ple, aquell moment va ser molt bonic, molt emotiu. Hem de felicitar els d'Igualada Decidim, aquesta colla que no sapigués. Heu de saber que han treballat moltíssim, de fet molts de vosaltres ho heu viscut en molts moments i que s'ho mereixen tot bé. Aquests centenars de voluntaris, més de 300 que heu treballat, que avui a més a més heu treballat posant-hi tot ja el que quedava. Tots els que hi havíem estat participant vam tenir molt clar que l'havíem fet molt grossa. Era un moment que penses, alguna cosa ha de passar, alguna cosa passarà aviat. I passarem a dir els resultats, que sobre un cens de 32.243 votants hi ha hagut una participació de 7.512, que suposa un 23,3%. Som llàgrimes en la mirada, som el coratge de seguir, som la ferida mai tancada, som la història que no han escrit, som l'arbre enmig de la tempesta, som els estels que vam teixir, som l'esperança i la tristesa, som el poble per construir. I quan la nit ens ve a buscar, som tot un món per estimar, som una història per guanyar, tot un futur per començar. Som la cançó que mai s'acaba, som el combat contra l'oblit, som la paraula silenciada,